tu planteges, dius, home, ella també doncs, està en parella i ja saps com funciona això, hòstia, ja que ho fas, fes-ho bé, és com t'he dit abans. Seguimos Antonio y yo emparejados, muy contentos. Por ahí lo traje, me vino a acompañar. No sabemos cuándo vamos a terminar dando ese gran paso, pero seguramente pasará. No sé si será a corto plazo o a mediano o largo plazo, pero sí planeamos algún día tener una familia juntos. Me dan muchas ganas de ser madre. Antonio. Pero por ahora pues no se puede, ¿no? No se puede porque pues tengo algunas cosas que hacer. Feia el telèfon i ella ja estava a Sud-àfrica perquè tenia que cantar la inauguració. Llavors li vaig preguntar, escolta, quina temperatura fa? Perquè a Sud-àfrica era estiu, però aquí a Sud-àfrica fotia fred. Està bé, per començar, està bé. Què tiempo hace? Està molt bé. I és la típica pregunta estúpida que la resposta, dic, hosti, clar, una resposta normal, però està vermell, una resposta normal és hace mucho frío, tráete un abrigo, saps? Em fotré una parrafada. Ella? Detallant-me a cada hora el fred que fa, dic, hòstia, això no és normal, saps? Home, era un embolic molt gran com perquè durés 4 dies. La veritat és que una vegada t'ho planteges, dius, home, ella també doncs, està en parella i ja saps com funciona això. Hòstia, ja que ho fas, fes-ho bé, és com t'he dit abans. És a dir, no fotis això perquè sigui una tonteria. Me encantaría con Gerard 10, 20 hijos.